Quatre carreteres de la Serra de Tramuntana continuen tancades en aquests moments a causa de la neu. Lluc continua incomunicat i allà segueixen sense poder baixar una trentena d'ostatges i els 55 blavets de l'Escolania. També estan aïllats tres excursionistes al refugi de Cuba. Els serveis d'emergència esperen poder acercar-los demà de matí. De moment, confirmen que tenen llenya i menjar suficient. Bon vespre, i en aquests moments els serveis d'emergència intenten localitzar sis excursionistes estrangers que han quedat retinguts per la neu a la zona de Cala Tuet. Us contarem la darrera hora d'aquesta recerca i també de l'incendi que avui migdia ha causat la mort d'una dona a Llucmajor. El foc ha cremat per complet aquesta planta baixa del carrer Lisboa de Serenal i ha obligat a desallotjar tot l'edifici. La dona ha mort per inhalació de gasos. Tot indica que un aparell de calefacció hauria pres qualque objecte de la casa. I avui hem conegut el veredicte del jurat per l'home acusat de matar la seva exdona, Artà. Autor de un delito de asesinato, concurriendo la alevosía al ensañamiento. El jurat popular ha declarat culpable d'assassinat l'home de 52 anys que el febrer del 2013 va matar la seva exdona. Després de 3 dies de judici, els membres del jurat han considerat que l'acusat va actuar amb traïdoria i acarnissament. Ara els magistrats han de decidir la sentència. La Fiscalia demana 20 anys de presó. El jutge José Castro ha autoritzat Iñaki Urdangarín i a la infanta Cristina la venda de la seva casa de Barcelona. Una vegada formalitzada l'operació, els ducs de Palma hauran de destinar 2.300.000 euros a una fiança judicial. La casa de Pedralbes podria ser venuda per 6,9 milions. La Comissió Balear de Medi Ambient remetrà a la Fiscalia la documentació amb les deficiències de l'abocador d'Esmilar. Els defectes en la construcció d'aquesta infraestructura van provocar el seu tancament el mes de desembre passat. La petició de l'empresa per emmagatzemar residus fora de la nau ha estat rebutjada. La Serra de Tramuntana vol treure més rendiment econòmic als seus productes agrícoles i ramaders. Un estudi del professor d'Economia de la UIB, Eugeni Aguiló, planteja que els cítrics, els olis i els vins de la comarca podrien tenir una rendibilitat major a la que tenen. Aquest quadre de Joan Miró, un oli del 1950, ha estat venut a Londres per 20 milions d'euros. La subhasta feta a la casa Christie's ha aconseguit doblar el preu de sortida de la peça. En Estem d'Esports, bon vespre. Volen convertir-se en el primer equip pitius a aixecar una Copa del Rei. L'Ushuaia Eivissa Volley ha partit avui a la baixa cap a Terol, on a partir de demà lluitarà per un títol que l'any passat se li va escapar per molt poc. El conjunt de Toni Gino recupera per sa cita la seva estrella, Nico Ronchi, lesionat en els darrers dos mesos. També s'ha recuperat Jorge Lorenzo. Després del tercer lloc d'ahir, avui el pilot balear ha estat el més ràpid a la segona jornada d'entrenaments de MotoGP en el circuit de Sepang. I en futbol, Valeri Karpin ha provat avui amb Bagus en el centre de sa defensa com a substitut de Pedro Vigas, en vista en el partit de diumenge contra el Leganés. I a Múrcia, el futbolista del Real Madrid, James Rodríguez, aquí el teniu, acaba de ser operat del dit petit del peu dret. Estarà de baixa com a mínim dos mesos.